Soc el Radu del Club de Lectura Jove d'aquí Santpedor i la meva recomanació per aquest Sant Jordi és Jaime Gil de Viedma. No recomano un especial cap obra, sinó que més aviat tota la poesia de Viedma. I m'he decantat per Viedma perquè penso que és un dels grans autors contemporanis en llengua castellana i perquè tracta temes molt variats i molt interessants d'una manera molt directa i molt fàcil d'entendre. Tracta temes com l'amistat, la joventut, sobretot, la nostàlgia, l'homosexualitat, des d'una perspectiva molt, molt personal, molt intimista, i que és realment interessant de llegir.